El projecte d'adequació que acaba de finalitzar ha actuat en el tram de muralla que transcorre entre el baluard de Sant Jaume i la porta de terra de la Ciutadella, amb 240 metres de longitud totals, així com el baluard de Sant Andreu. L'actuació suposa la integració arquitectònica i paisatgística d'aquest important espai del conjunt monumental. Amb la recuperació de la volumetria original del baluard gràcies a l'aixecament i restitució dels elements destruïts al llarg del temps i amb l'ús dels mateixos materials i criteris cromàtics que els emprats en restauracions prèvies dutes a terme en el recinte. Sí, aquesta setmana han finalitzat les obres que discorren pel fossat del baluard de Sant Andreu, que és la zona situada al nord de la Ciutadella, a la porta de terra. Els treballs han consistit en arranjament del fosso, s'ha fet una pendent, una suau pendent perquè les aigües puguin discórrer i després s'han arreglat també tota una sèrie d'esquerdes, arcades que hi havia allà que estaven deteriorades. Aquestes obres tenien un pressupost de 583.000 euros i estaven finançades en gran part pel Ministeri de Fomento, que ens aporta un 1,5% cultural. A més, totes aquestes obres que s'han fet en aquest espai de la Ciutadella han permès també millorar la seguretat per ser visitable aquest espai. L'Ajuntament de Roses té la intenció de continuar aquesta feina que ja fa molts anys que va començar per anar millorant i restaurant el recinte monumental. Sí, la Ciutadella sempre vol que anem fent obres de millora, de seguretat, tenim pendent l'enllumenat també del perímetre i són obres que continuarem fent. Només val a dir que tots els diners que aboquem a la Ciutadella són diners que provenen de subvencions, ja siguin de l'estat europeu o també de l'estat espanyol. Amb la finalització d'aquests treballs s'aconsegueix donar continuïtat visual al recinte de la Ciutadella i restituir la geometria de la muralla que a causa de les destruccions patides al llarg dels anys havia quedat desdibuixada.